que comencem aquest ple del mes de gener, del dia 31, a les 8 de vespre, com que hi som tots. El primer punt és l'aprovació de les actes de sessions anteriors. I hi ha dues actes, Montse? Sí, la del dia 29 de novembre i la del 20 de desembre. Hi ha alguna cosa que voleu comentar? No? No. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El segon punt és l'elecció de la jutgessa de pau, del jutge de pau substitut. Ja vaig explicar en el preple que l'actual jutge de pau és Jaume Santa Maria, aquí potser el que va fer constar l'agraïment de l'Ajuntament per la feina que ha fet. Al cap de 8 anys ha decidit doncs, deixar aquest càrrec i per tant s'escau de proposar una persona que el substitueixi. Vam pensar que la millor solució era que el substituís l'actual jutgessa substituta, la Josefa Besora. Per tant, la Josefa Besora passaria a ser jutgessa de pau, seria la proposta que faríem, i com a jutge de pau substitut vam dir que proposàvem el Ramon Fenoll. Llavors, no sé si voleu comentar alguna cosa, no? Doncs vinga, vots a favor. I això també ho aprovem per unanimitat. Ara aquest tràmit va a Barcelona. Sí, bueno, nosaltres proposem a elegir doncs, aquestes dues persones. Almenys l'hem aprovat sense elegir, diré. Bueno, no, elegir pel termini de 4 anys, pel càrrec de jutgessa de pau titular, la senyora Maria Josefa Besora Cotet, i elegir també per aquest mateix termini de 4 anys com a jutge substitut, jutge de pau substitut al senyor Ramon Fenoll Palomas, per considerar que reuneixen les condicions necessàries i la idoneïtat precisa. I l'últim punt seria trametre certificació d'aquests acords al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i als interessats. Va, perdoneu, o sigui que hem aprovat per unanimitat això, eh? Està bé. Molt bé, el tercer punt és adjudicació d'obres de remodelació del passeig, lots 2 i 6. Aquí sí que es faig una breu explicació, no la paraula a la Montse, és perquè aquests dos lots van quedar deserts en la primera adjudicació i ara doncs, hem fet una nova adjudicació per demanar doncs, tres pressupostos, els pressupostos a tres empreses i per tant la proposta es va quedar deserta. Primer, adjudicar el contracte per l'execució de les obres de remodelació d'un tram del passeig d'en Claver mitjançant procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa i amb diversos criteris d'adjudicació, excavacions Barba, Bages, SL. El lot 2, que és el de paviments, per l'import de 47.885 més IVA, i el lot 6, que és el de mobiliari urbà, que puja 11.898,55 també més IVA. Segon, publicar l'adjudicació del contracte mitjançant anunci en el butlletí oficial de la província i en el perfil del contractant de la pàgina web de l'Ajuntament. I tercer, notificar aquests acords al licitador. Hi ha alguna cosa que voleu comentar, Enric? No. No? Doncs vinga, vots a favor. Semblava també per unanimitat. El quart punt és l'acceptació de la cessió de terrenys de la colònia del Cortès del carrer Sant Josep. Que primer dic això i després farem una mica d'explicació. Primer, acceptar la cessió gratuïta de 226,50 metres quadrats efectuada per Joaquima Cortès Quadros, Jesús Cortès Montaner, Montserrat Cortès Montaner i Miquel Pujols Cortès dels terrenys de la seva propietat ubicats a la colònia Cortès per Vials. Segon, afectar aquests terrenys al sistema de vialitat d'acord amb el que preveu el planejament general i classificar-los com a bé de domini i ús públic. Tercer, notificar aquests acords als interessats. I quart, facultar el senyor alcalde perquè efectuï la signatura de la documentació corresponent per fer efectiu aquests acords. Va, ja vaig explicar que el Cortès, el carrer de darrere de les cases que tenim així enfront, o sigui, a la pista, les cases allà on vivia l'Emília, per entendre'ns, doncs el carrer de darrere era conegut tradicional com a carrer Sant Josep. El que passa és que aquest carrer no figura en el nomenclàtor de Callús i ara l'hi hauríem d'incorporar perquè és el tradicional que sempre havia tingut. Aquest espai no és propietat pública, com tots els carrers, sinó que és propietat de la família Pujols-Cortès, o Cortès-Pujols. Vam parlar amb ells, a veure si ens el cedirien, perquè aquest carrer està fet de terra, quan plou s'hi fan xaragalls i no hi ha manera de poder-hi actuar, si no és propietat del municipi.
ells van dir que no tenien cap inconvenient en cedir-lo, de la mateixa manera que fa 7 o 8 anys no havien tingut cap inconvenient en cedir els terrenys de la pista. Hem redactat un conveni que em sembla que us l'he passat. Si no us l'he passat, el conveni que el passo. No, em sembla que no l'has passat. Sí, sí, va, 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 llavors el conveni el signaríem entre el Miquel Pujols i jo en primer instància, llavors el Miquel el signaria tota la família perquè hi ha algunes persones que venen de tant en tant perquè viuen a Barcelona. Per tant, això potser ens portarà uns dies. Però prèviament calia facultar l'alcalde per fer aquesta signatura. A partir d'aquí el que podem fer llavors ja és intervenir i arreglar el carrer, quan plou, bueno, això ho explicaria més bé, les aigües desviar-les a la reixa perquè no facin mal bé. Bé, no sé si voleu comentar alguna cosa, no? No, no. Doncs vinga, a vots a favor? Molt bé. El cinquè punt és l'aprovació inicial de la modificació de l'ordenança de circulació de vehicles. De moment, primer llegim això i després explicarem alguna cosa. Primer, aprovar inicialment la modificació d'alguns articles de l'ordenança municipal de circulació de vehicles del municipi de Callús. Segon, sotmetre a informació pública la modificació de l'ordenança per tal que s'hi puguin presentar al·legacions i reclamacions mitjançant la inserció d'anuncis en el Butlletí Oficial de la província, el Diari Oficial de la Generalitat, el Diari Regió 7 i la pàgina web municipal i el tauler d'anuncis de l'Ajuntament. Disposar que, en cas de que no es formuli cap al·legació ni reclamació durant el termini d'informació pública, aquest acord adoptat inicialment es passarà a ser definitiu i es farà la publicació. I quart, facultar el senyor alcalde per subscriure i signar els documents relacionats amb aquest assumpte. Val, això són la modificació d'una sèrie d'articles de la nostra ordenança de circulació que la Guàrdia, la policia local, ens ha fet observar que no eren del tot correctes, o bé perquè hi havia hagut canvis en el Codi de la Circulació General, el reglament del Codi de la Circulació, o bé perquè estaven mal ordenats en el nostre cas. No? Llavors hi ha una sèrie d'articles que faríem els canvis, em sembla que els vaig canviar. En tot cas, avui el senyor Palacios, el cap de la policia local, m'ha fet encara alguna observació que l'hem incorporat i demà us l'enviaré. Perquè bàsicament, bé, jo vaig explicar que fonamentalment, això sí que em sembla que us ho vaig enviar, del que es tractava és que havíem posat les multes que quan es pagaven immediatament es feia un descompte del 40%, quan havia de ser el 50%, no? I aleshores, en fi, sembla que des de justícia que ho fem tal com està establert i per tant, doncs que ho modifiquem. Un cop fet aquesta modificació publicada, doncs incorporarem i ja podrem posar les multes i els detalls. Segurament que traurem tota una tipificació de faltes lleus, greus i molt greus, i posarem d'acord, que són faltes lleus, greus i molt greus, d'acord amb el reglament general de circulació, cosa que ens permetrà que cada vegada que hi hagi canvis en el reglament, ja automàticament quedin canviades al nostre. Perquè el que vam fer va ser copiar les que hi havia en el reglament, en el moment que ho vam fer, i el Palacios ens ha fet observar que si posàvem un redactat que es canviava, que eren lleus, greus i molt greus, d'acord amb el reglament general de circulació, cada vegada que canvia el reglament no caldrà que ho canviem nosaltres perquè ja estarà en el reglament, el canvi ja ho farem. No? No sé si voleu comentar alguna cosa. No. No? No? Doncs vinga, vots a favor. Doncs també ho aprovem per unanimitat. El sisè punt, que ja ho vam explicar i després si voleu ho comentem, és rectificar un decret d'alcaldia pel requeriment a ple grill esports SL. Aquest decret es va fer el dia 4 de gener de 2018 i la part dispositiva diu requerir l'empresa Play Green Sports SL perquè en el termini perquè faci el manteniment de la gespa artificial del camp de futbol en el termini de 30 dies naturals en compliment del contracte signat en data 9 de setembre del 2014 i transcorregut aquest termini s'iniciaran les accions corresponents per incompliment del contracte. Segon, atorgar a Play Green Sports SL i a Crédito y Caución un termini d'audiència de 5 dies per tal que puguin també presentar les al·legacions que considerin convenients. I tercer, sotmetre aquests acords a la ratificació del ple. Ah.
ja vaig dir que aquest acord diguem l'hem de fer perquè el tràmit que havíem començat ja estava engegat, però que de totes maneres en aquests moments el problema que presentava Playground Esports de no acabar de fer tot el manteniment que havia de fer l'estiu passat en el camp de futbol, doncs estava en vies de solució. De fet, avui mateix en la Junta de Govern hem aprovat la compra directa a l'empresa, a les empreses que toca, de la fibra de coco i del cautxú que toca pel camp d'esports. Ja hem aprovat l'import i per tant avui ja, demà mateix ja farem la compra directa a l'empresa, a les empreses proveïdores, no a Playgreen. Per tant, comptem que la setmana que ve probablement ja tindrem el material aquí, de manera que ja podrem avisar el senyor de Playgreen Esports, el senyor Josep Font, perquè vingui a acabar de fer el repliment i potser en 15 dies tindrem el problema resolt. Llavors jo el que vull fer en aquest punt, diguem parlant d'això, és agrair a les persones que ens heu ajudat a resoldre, diria el conseller Montse, les persones que ens heu ajudat a resoldre aquest problema. Tant el Xitxo, que ha tingut la santa paciència d'anar a parlar amb un altre, com a tu Ferran, que en un moment determinat vas fer de mediador i vas ajudar també a fer-ho. I per tant, jo crec que valdria la pena almenys personalment que constés l'agraïment, perquè sembla que el problema ara està en vies de solució. No el tenim solucionat, però està en vies de solució. És important resoldre-ho perquè de tenir o no tenir un camp de futbol en bones condicions, no solament depèn la pràctica del futbol, sinó també la possibilitat, esperem que no, que algú es faci molt. Si vols comentar alguna cosa, tu. Bueno, la compra, heu fet compra de la fibra de coco i heu comentat cautxo també. I càpsules de cautxo, que això no ha dit el Josep Font. Sí, hi ha fibra de coco i cautxo. És un cautxo especial. No és ben bé cautxú, és una mena d'això que va amb unes càpsules, amb unes, llavors es barreja. Això és el que ens va dir el Josep Font, que havíem de fer. Hem seguit el que ell ens ha dit. Heu fet la compra directa amb l'empresa externa i quan us ho portin aquí els hi pagareu amb l'empresa externa. Sí, sí, sí. Llavors, les empreses que ens va dir el mateix Josep Font. Ferran, també per la teva tranquil·litat, hem fet un document, si voleu us l'envio, signat pel Josep Font i l'Ajuntament, en què ell es compromet, primer, en un termini de 15 dies des que tinguem el material a fer la feina, gratuïtament, perquè això s'ha de tocar bé com a manteniment, i després, en un termini màxim de 3 mesos, a reembolsar-nos l'import d'aquesta compra. Hi ha una altra clàusula que si no ens dona l'import, si no ens el paga, perquè el tocava pagar amb ell, l'Ajuntament emprendrà les accions legals necessàries per reclamar-li els diners. Però és perquè era la manera de desenganyar-ho. Sí, sí. Esperem que compleixi, però tu ens ho diem quan diem això, no? I per tant ja està. Ho hem d'aprovar això, doncs ho hem de votar. Ratificar, sí. Sí, vots a favor. Doncs molt bé, moltes gràcies, ho provem per unanimitat també. Val, ara vindria donació de compte de les juntes de govern local. Es dona compte de les juntes celebrades els dies 13, 20 i 27 de desembre i el 4, 10 i 17 de gener de 2020. Voleu comentar alguna cosa? Sí, hi havia un parell de coses. Em diria que és l'última junta de govern que heu comentat. En el punt 11, deu ser un error, però bueno, si és un error que rectifiqui, en el punt 11 llogueu l'esplai per al preu de 55 euros i en el punt 12 llogueu l'esplai per al preu de 35 euros. No. Un posa 55. Bueno, no sé si puc dir noms. Puc dir els noms que s'ho no, ja ho mirarem. Si un posa... L'espai hauria de ser 35. Clar. Llavors un error de 35 a 55, suposo. Sí? I després una altra cosa que us volia comentar també en l'última junta de govern també sortia un punt en el qual hi ha un requeriment de revisió periòdica de l'activitat d'ampliació del dipòsit de terres i runes de la construcció. Aquí li feia un requeriment a la gestora de runes d'aquí a l'Observador de Rones,
que posava el primer requeria la gestora de runes perquè en el termini de 30 dies sol·licita la revisió periòdica de la llicència ambiental número 1X per l'activitat d'ampliació del dipòsit de terres i runes de la construcció a la finca de la Portella i, en segon lloc, instar a l'interessat perquè inclogui la gestió del residu consistent en sorres de foneria amb codi CER 10.905 en la sol·licitud de la revisió periòdica. Si podríeu explicar una mica l'ampliació aquesta que la feu. La revisió la tenen de fer segons l'enginyer cada 8 anys. Per tant, aquesta revisió ja l'han passat i no la queda i se li reclama que faci la revisió. I la segona és que han portat unes terres de foneria, que no són terres, que és escòria, el que passa és que llavors ells a dalt tenen una màquina que és un imant, que esclafa l'escòria i llavors d'allà van traient la terra, que diuen ells, però no és terra bona, no és terra per poder-la posar a la vinya de tot, perquè és una terra que no és terra neta. Per mi la terra neta de fundició fora el camió en què va la fundició, abans de fondre, portar la terra allà, però això no ho portaran. Per tant, porten terra que està ficada dintre l'escòria, que és el que fan allà. Segona, no ens han demanat llicència per aquesta cosa. Ells tenen llicència per poder recuperar el que és ciment i el que és totxo per poder fer la gravilla que fan, però no, mai ens han demanat llicència per fer el rebuig aquest. Això tindria d'anar amb un abocador del número 2. Però si estem instant que entrin, la instància... Bueno, que ets una instància perquè ens demani això de moment. Llavors ja farem els passos oportuns per demanar les llicències i per demanar les coses. De moment hem de fer una instància. No poden portar tones que van portar a dalt l'abocador, unes tones d'escòria de fundició. I ells allà a l'aixafri fan el que volen. Llavors vull dir, el que passa és que tenen demanar. Primer que demanin una instància, com conforme, volen fer això. I llavors ja se li contestarà el que té de... Si és que poden portar aquesta terra allà. En principi, el resultat d'aquesta operació no la volquen allà on l'abocador, no la tiren. Si ells això ho fan, si no ens equivoquem, a la foneria dels condals. I en principi aquesta sorra de foneria l'haurien de tornar, o com es diu, l'escòria l'haurien de tornar als condals i la sorra de foneria, com diu en Lluís, hauria d'anar a un altre tipus d'abocador. De moment el que veiem és que aquí fan l'operació de trinxar, de barrejar... I fan el reciclatge, fan el reciclatge. I això hem observat que no té llicència per fer. No sé si t'ha quedat clar per ara. Sí. Bueno, això seguim les instruccions de l'enginyer. Ara vist? Sí, sí. El Bosch Espineta ens va dir que això... S'han de fer aquests passos, els heu de demanar la llicència d'això i després valorar si ho podran tirar o no. Quan hagin presentat la llicència es valorarà o provareu si es pot tirar o no es pot tirar. Tampoc tenim cap certificat, suposem, de la fundició, que la fundició suposa que pel transport hauria de tenir un certificat del que treu de la fundició. Bueno, portem aquí aquestes tones de terra, les portem a l'abocador de Callús, així per les bones com un abocador de runes, no és runa. El que tenim nosaltres aquí és un abocador de runes, no d'escòria de fundició. L'escòria de fundició la tenen de portar amb un abocador de reciclatge del número 2 i allà que faci el reciclatge que faci. El que fan a dalt suposo que ho deuen fer, de treure tot el ferro amb l'imant, tenen allà els contenidors, que suposo que llavors aquesta escòria, el que és la colada que en diuen de la fundició, la deuen tornar a portar al mateix lloc que ha sortit. I llavors ells el tenen allà, que precisament hi ha una pila que potser hi ha 15 o 20 tones de terra muntonada allà, que no sé, estem a Espanya, què en volen fer? Vale, és que el dubte que teníem era si els instàveu a que inclogui això, que ja ens ho aprovarem... No, instal·lem ara que primera cosa que facin, la revisió que tenen de fer, que els hi tocava fer cada 8 anys, que tenen de tornar a demanar, la primera. I la segona, que facin una instància dient que posen això aquí. Llavors nosaltres ja els hi contestem el que tenen de fer. Que ja ens hi hem personat amb l'enginyer, ens hi hem personat i amb l'arquitecte. Sabem que allà hi ha una cosa ficada allà dintre que de moment nosaltres sembla, perquè no tenim cap una valoració, que si això és inès o és inès, no ho sabem nosaltres, us ho hem de dir. Llavors, amb el que digui la fundició del certificat que tinguin d'allà, llavors ja farem els passos oportuns. Sí? Va. Passem a l'altre punt? Això no.
que votem, eh? No. Si no és la compte de resolució del compte. Són les resolucions entre el 20 de desembre i el 17 de gener passat. Hi ha alguna cosa que voleu comentar? No? No. Presentaríem dues mocions, una moció en defensa de les institucions de Catalunya i els seus electes, ja us ho vaig passar, i només la part final. Primer, instar a les institucions de l'Estat a respectar i acceptar la voluntat inequívoca dels ciutadans de Catalunya expressada a les urnes el 21 d'abril. La legitimació de les institucions rau en la voluntat democràtica de la ciutadania quan aquesta expressa lliurement el seu vot i encara que ha estat en circumstàncies excepcionals i sense igualtat de condicions, el resultat ha estat diàfan i inequívoc. Segon, exigir la derogació de forma immediata de la intervenció de les institucions de Catalunya i la finalització de qualsevol tutela externa del nostre autogovern, tant per la via emparada formalment en l'article 155 de la Constitució espanyola com mitjançant la intervenció de les finances de la Generalitat a través d'un control més basat en criteris d'oportunitat i arbitrarietat que de la legalitat. Tercer, instar a l'alliberament dels presos polítics catalans, tres d'ells representants polítics catalans elegits pel poble de Catalunya, que continuen empresonats en aplicació desproporcionada d'una mesura cautelar que no té raó de ser perquè no hi ha cap risc de reiteració presumptament delictiva ni d'actuació violenta. Quart, exigir la fi de la persecució judicial de la qual són víctimes les institucions de Catalunya i els polítics i els líders socials que s'han implicat en el procés català, demanant que s'afronti la solució d'aquest conflicte polític per la via del diàleg, la negociació, el reconeixement polític i en cap cas per la persecució i repressió. I finalment notificar aquesta resolució al president del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. Bé, no sé si voleu comentar alguna cosa. Això ja us vaig dir que havia vingut de l'Associació Catalana de Municipis i que ens semblava que una moció prou ampli i prou clara per estar-hi d'acord tots plegats. Sí, i tant. Doncs vinga, vots a favor? Doncs aprovem també per unanimitat. Vaig explicar al preple que hi havia un tema que és que volíem treballar perquè Callús fos una ciutat, sobretot una vila, un poble, amiga de la infància d'UNICEF. Això era com una mena d'etiqueta que s'atorga en algunes ciutats, o alguns pobles o viles, que fan determinades actuacions a favor de la infància. Llavors, en tot cas, la Rosa Ginestà... Bé, bueno, jo sí, de cas, ho llegiré, això. Bé, és una mica, i... Ja ho vaig explicar, i ho llegiré per fer-ho bé. S'ha demanat aconseguir el segell de l'UNESCO de Ciutat Amiga de la Infància perquè, tot i ser un poble petit, Callús disposa dels requisits mínims per optar al segell de qualitat. Disposa del Consell dels Infants, amb qui ja hem començat a treballar, un òrgan de participació ciutadana, i una comissió que es coordini per treballar la ciutat de la infància i altres temes relacionats amb els infants, que en aquest cas, formada per tècnics i polítics en col·laboració amb el Consell Privat Municipal, del que també disposem. I això ens permetrà endreçar i avaluar totes aquelles activitats i serveis existents a l'actualitat adreçats als infants. És un segell de qualitat, per dir-ho d'alguna manera, que ens servirà per endreçar tot el que fem pels infants, tant sigui salut, com medi ambient, comunicació, educació, cultura, lleure, tot el relacionat amb els infants. I si us sembla la part dispositiva, Montse? Primer, sol·licitar a UNICEF Comitè Espanyol l'inici dels tràmits per l'obtenció del segell de reconeixement com a ciutat amiga de la infància. Segon, demanar també a UNICEF el suport i col·laboració pel desenvolupament, la millora contínua i la innovació de les polítiques d'infància i adolescència a la nostra localitat. Va. No sé si voleu comentar alguna cosa. Us sembla bé? Sí. Bueno, és que demanen, això sí, demanen una aprovació al ple, eh? Que el ple ho aprovi, eh? No m'havien recordat de dir-ho.
Bueno, vull dir que per això està aquí, però vull dir que ells, perquè aquesta gent demanen que tothom estigui informat. Doncs vinga, vots a favor. Doncs queda aprovat per unanimitat. Prems i preguntes, torn obert de paraules, si per cas us primer expliqueu, doncs tenim dues o tres coses, tenim alguna cosa per demanar, si la sabem i ja podem contestar, si no, la passarem al mes següent. Només bueno, una petita observació, pregunta i observació. Quan nosaltres vam entrar a l'Ajuntament, pues la situació econòmica era molt, molt delicada i vam haver de fer gecs i mànigues per poder anar tirant endavant. Una de les coses que vam posar en pràctica és que vam apagar una farola sí i una farola no de tot el poble, i així ens vam lograr que el consum d'electricitat de la llum pública la vam reduir al 50%. Actualment, de mica en mica, o bueno, alguns, pràcticament estan enceses totes les llums de tot el poble, menys d'un barri. Volia saber si és que hi havia alguna cosa en especial, algun problema, o és que aquell barri us soluciona alguna cosa tenint les manxons. Tots els altres estan tots encesos, almenys jo avui, encara avui he passat. Si em descuido d'algun carrer, us demano disculpes. Els manxons, a part de dalt, ja em dius. De part de dalt, de part de baix, de part de tot arreu. Hem passat el pont, ja saps que hi va haver algun que es va autoencendre alguna llum i n'hi ha dues o tres de seguides, però més o menys des de baix a la fàbrica fins allà la rotonda aquella del carrer Mercè Rodoreda segueix mantenint-se una apagada i una encesa. Vull dir, si serveix d'algú, encantat de la vida, però llavors jo considero que no hem de discriminar cap part. No, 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 tens tota la raó, s'ha de posar tot en sol. Clar, el que passa, que de pas te la dic que és una cosa. Llavors, hi ha un altre tema que jo, voltant, precisament vigilant això, hi ha algun carrer que a mi em sembla que estem llançant la llum, perquè sí, perquè hi ha, bueno, jo diria que és una exageració. Això ja és contaminació lumínica per mi, perquè hi ha una il·luminació tremenda i està fora de tot, lògica. Sempre ens agrada comparar-nos amb els països nòrdics, tan sols Alemanya, suposo que no. Tu no hi veus la llum que tenim aquí, vale? Jo no, potser no hi he anat tant com tu, però el poc que hi he anat, i no parlem ja dels països nòrdics, més avui encara. Llavors, jo em sembla que hem de tindre, està bé, en aquells moments ho vam fer per necessitat i en algun punt ho vam deixar massa fos. De totes maneres, era més que suficient si ens comparem amb països nòrdics. Llavors, jo el que dic, que, hosti, poder que valdria la pena que ho valoréssim, perquè això no deixa de ser un consum important i per desgràcia, com que aquí no tenim sol, veig, ho gastem tot de fer excedència, que ja ho sabeu, que entre els impostos i una cosa i una altra, Déu-n'hi-do el que ens està passant. Som un dels països cars amb electricitat. Això del carrer excessivament il·luminat? Ara te'n diré un, però vull dir donar una volta. Per exemple, el carrer de l'Iglésia jo diria que és una exageració. La plaça. Tot el carrer, del Reverend de Puigbò, és? Tot el carrer Reverend de Puigbò, des de la carretera Cardona fins a la plaça de l'Iglésia. Si ara sortiu i aneu a donar una volta, veureu que jo em sembla que és una exageració. És una opinió meva. Bueno, jo si faig la comparativa i tu, Joan, perdona que m'encari amb tu, que amb els altres no ho sé, però com que sé que vas tot sovint a Alemanya, doncs, bueno, els que hi han anat no trobes... O sigui, amb un llum sí i un llum no, poder estàvem per sobre dels carrers d'Alemanya, de les ciutats més importants. Bueno, mirem-ho. Aquí ja hi havia hagut un projecte que llavors al final es va desestimar, no sé per què, de que a la nit baixaria la intensitat de llum. Això ja ho sabrà. Sí, estic al corrent. Bueno, hi havíem parlat. Jo crec que això s'hauria de recuperar. Jo crec que, o sigui, jo crec que tots els panels encesos, però a la nit baixar la intensitat.
baixar la intensitat. És que és important, l'estalvi. Sí, el sí. L'estalvi i que tenim massa llum a la nit, estem d'acord. Aquí hauríem de buscar un sistema, que ja hi són, que a la nit, doncs llavors un sistema amb rellotge, no sé com d'allò, que llavors a la nit baixa la intensitat. Clar. Si aneu, la intenció veig que serà posant leds, sí, ja millorarem moltíssim, sobretot amb el consum. Però esclar, mentrestant, clar, tampoc es pot fer tot de cop perquè, bueno, ja vosaltres... Jo ja havia demanat pressupostos i ara vosaltres és el que veu tindre fresc, això, i és val diners, val diners. Sí, sí. Doncs bueno, us ho dic perquè el barri dels Manxons, veig que no estem una mica discriminats. Allà ha sigut un... Els Manxons, fins baix a la fàbrica nova, eh? Sí, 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 aneu a donar un vol, ho veureu. Que és l'únic lloc que a mi em sembla que seguim amb la línia d'una farola sí i una no. Deixant excepcions que n'hi ha alguna que són tres de seguides. Que són manipulacions que no... que algú les ha fet. Sí, tenim una altra cosa. L'altre dia vau fer una reunió, bueno, des d'aquí vau fer una reunió pel tema d'engegar un altre cop l'esplai, que no vam poder assistir-hi i semblava que tirava endavant o no tirava endavant l'esplai, i volem saber com estava el tema aquest. Quina reunió vols dir? Fou una reunió de pares fa un mes enrere. Ah, allà a l'esplai, un dissabte. Per engegar l'esplai... Bueno, ja va començar la setmana passada. Va, bueno, això quan anem ja... Va començar la setmana passada, aquesta setmana no n'hi ha perquè és Carnestoltes, i va començar amb 7 nens. Són 7 que ja estan apuntats i llavors hi havia uns quants més que s'ho estaven rumiant i que van dir que s'apuntarien potser. Però ha començat amb 7. O sigui, tirarà de moment fins al mes de juny? Sí, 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 segur. És només aquest dissabte que no n'hi ha perquè és Carnestoltes. I és la mateixa hora. Però, sí, sí. Sí, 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 sí. I a més, els monitors han fet tots el curs aquest de monitor, que l'ha pagat l'Ajuntament. Sembla que res més, no tenim res més en cartera nosaltres. Bueno, doncs, donaríem per acabat el ple aquí, Montse. Bueno, jo tenia tres o quatre coses per dir, en tot cas per informar, que algunes les vam informar ja l'altre dia en el preple, però en tot cas són coses d'aquesta setmana, no? El dilluns el Lluís Martí i el servidor vam anar a veure la Mercè Rius, a dir Rius, que és una de les directores generals, la de Medi Ambient, bueno, de Qualitat Ambiental, que vam dir que aniríem a veure el dia que vam fer aquella xerrada allà al casal, recordeu, amb Joan Planes. Va? Llavors, la visita va ser, bueno, va servir per constatar, primer, que la carta que jo vaig enviar com a alcalde en el Josep Rull el mes de setembre, no vaig explicar que hi ha una carta a Josep Rull i que no sabíem si el Josep Rull havia tingut temps de tramitar-la, de fer-la circular, atès que el mes d'octubre va ser cessat i fins i tot va ser empresonat. No? Bé, ens va servir per veure que efectivament sí, la carta havia arribat i el conseller Rull ja l'havia repartida i per tant aquesta senyora havia quedat molt sorpresa quan va veure que havia iniciat un tràmit per un altre tipus d'abocador, de fet ells no diuen abocador, diuen restauració de la gent de la vinya del Tot, quan sobre aquest mateix espai encara pesa la sentència, una possible sentència que ha de sortir, és a dir, quan sobre aquest espai hi ha un contenciós. Ell ens va dir que no ho sabia, que quan havia més de tràmit, diguem, de tirar-hi allà, doncs, de fer-hi un nou projecte, no sabia que hi havia això en marxa, perquè els serveis jurídics són una cosa i ell és una altra, bé, en fi, jo crec que ens va donar una mica d'excuses de mal pagador, però en tot cas, diguem que ens les creiem, no? Vam demanar a veure com estava aquest tràmit, va dir que, clar, que en aquest moment això estava parat, pendent de la sentència, però de totes maneres, si el promotor doncs vol tirar endavant aquest projecte, ells no tenen diguem altra cosa, no poden fer altra cosa que si és legal i és correcte i no sé què, admet. Nosaltres li vam dir que el que volíem era ser part d'aquesta causa,
es va dir que ho havíem de sol·licitar, perquè s'ha presentat com a restauració de l'argilera i no com a abocador, figurant que l'Ajuntament nostre no hi és. Això era el dilluns, ahir ja vam encarregar l'advocat i Joan Planes que ens redacti els papers per demanar de ser part, diguem, d'aquest projecte nou per la Vinya del Tot. I per tant ens hi personarem i sabrem, en fi, tot el que fa el cas. El que s'hi vol posar aquí és el que discutim abans, l'història de foneria i les sorres de foneria. Això és el que diu el projecte i nosaltres li vam dir que no hi estàvem d'acord, ens va dir que això era legal, li vam dir tot el que vostè vulgui, però en fi, no hi estem d'acord. I ja farem les al·legacions en el seu moment o ja ens personarem en aquesta causa i ja direm el que toqui, diguem quan toqui. Ens va dir que en aquest moment això estava parat, efectivament, pendents de la sentència. Hem d'esperar que surti la sentència, però llavors dic, bueno, si la sentència per una d'aquelles coses fos favorable a posar-hi un abocador de bales d'Ecoparc, dic, llavors aquest projecte no tindria sentit. No, sí, això. Per tant, sapigueu que anem seguint els passos. Si no recordeu, ens vam dir a la xerrada del Casal que hi havia la directora general de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic, és aquesta, el director de l'Agència de Residus de Catalunya, el TOST, que podríem demanar a l'Ave, no ens ho ha donat, i no ens ho ha donat encara, i el director general de Mines, perquè allà del que es tracta és de com es restaura un espai on hi ha hagut una activitat minera. I l'activitat minera, que era la de la ceràmica, que era l'extracció d'argiles, doncs havia deixat una fiança, i per tant hem d'anar a veure també el director general de Mines per veure això com està. Tot i que això sembla que ha caducat. Que parli més fort, miraré de ser-ho. Bé, per tant, que sapigueu sobre aquest punt que això està així, que hem fet els passos i que anirem veient els altres directors generals de la Generalitat en la mesura que o ens donin hora o que els tornem a trucar, a veure quin dia ens podem anar. La segona cosa que volia informar jo és que, com sabeu, aquest divendres hi ha Carnestoltes, aquest divendres hi ha Carnestoltes infantil, això. I el dissabte a la tarda hi ha Carnestoltes també infantil. No, divendres és l'arribada del rei Carnestoltes. I dissabte... Carnestoltes. Carnestoltes. La rua. En fi, que hem de celebrar-ho també, com sapiguem, que hi haurà la carretera tallada una estona, vindrà la policia local, en fi, que hem de celebrar-la tota l'alegria i tot el que puguem, però sempre sense faltar el civisme. Com el cal, em sembla que he de fer una crida al civisme, no precisament a vosaltres, sinó a tota la població. I l'última cosa és que, com heu vist, hi ha les obres del passeig, la Diputació també ens ha comunicat que cap allà al mes d'abril, maig, maig, començarien les obres del final de la carretera, al final, al principi de la carretera de Cardona, és a dir, des de Cal Puigverd fins al carrer del Riu. Per tant, quan acabem aquí, ens tindrem cap allà. També està en marxa el que va aprovar el projecte dels Manxons, la part que fa la Diputació i la part que fem nosaltres l'Ajuntament. Això entre licitació i una cosa i una altra, segurament que fins l'estiu no ho començaríem. I després sabeu també que hem demanat a la Diputació de poder fer una intervenció a Viladreva. No sabem quan ens la donarà, potser que l'any 2018, potser que l'any 2019. Però en tot cas, aquestes quatre obres, que seran obres importants, totes tenen valors de més d'entre 200 i 200.000 euros, si no m'equivoco, el carter Cardona, de no tant, seran obres, jo crec, importants pel poble. Per tant, en fi, sapigueu que veureu obres durant aquest any en diferents llocs de temps. Volia informar d'això, digues, Ferran. És que ha passat ràpid el punt. Al final, que ara ens falta això que es tallaria la carretera. Sabeu quines hores es tallarà? Entre les 4 i les 6. Entre les 4 i les 5. Entre les 4 i 5? Sí. Sembla que la rua està anunciada a les 4 fins a les 2 quarts de 6. Per tant, avui a la policia li hem dit entre 4 i 6, una mica abans, poder, posa, i potser si s'allargués molt per l'altra banda. I hi haurà, vull dir, vies alternatives. Ho dic més que res també ara pensant en el tema del futbol que venen equips de fora, de com poden accedir, hi haurà alternatives a pas, no? Sí, mirarem que n'hi hagi ara, pot ser que quan la rua passi pel passeig i si en aquell moment baixen,
S'ha d'esperar. Perquè els equips de futbol no venen per dalt. Sí, normalment venen per aquí, creuen la carretera, que en teoria estarà tallada, no? Però... No, esperar d'aquí en allà. Sí, però baixen per aquí el passeig i passen cap allà. Perquè baixen pel passeig i està tallat aquí la carretera. Baixen pel passeig. Sí, entren per aquí, pel grill, baixen pel grill. Qui? Els del futbol? Els de fora, diguéssim. Però no poden passar per la residència? Sí, això aquí i no els afectarà. Això no els afectarà. Vull dir, no tallareu aquí davant de l'Ajuntament. No, el cap de falta serà el de cada any, d'aquí de l'Ajuntament. Cap allà. Fem sempre fan, vaja, fins al pont, tornes i cap al casal. Jo és el que veig sempre cada any. Si bé no hauria d'afectar. Una pregunta. Amb el tema, quan has parlat de l'abocador, has parlat de què havies fet servir l'abocat Planes, que el contracte de l'Ajuntament? No, això vols dir? Home, que si li fas fer alguna cosa, es deu haver deixat. Ah, algunes coses sí que les hem pagat l'Ajuntament. Per què no feu servir els serveis jurídics de la Diputació? Uf, sobre el tema de l'abocador. Sobre qualsevol tema. No, algunes coses ja els fem servir. T'ho dic perquè, aviam, normalment, quan fas servir un... O sigui, el Departament Jurídic de la Diputació no ens costa un duro. I jo diria que hi ha abogats molt, molt professionals. Vull dir, demano jo, eh? No, jo ara dic que no, i segurament que per altres temes hem fet servir els serveis de la Diputació, al mínim per consultar-los. Ara, per un tema, pel tema de l'abocador, podríem parlar, però de totes maneres, si els has de posar en antecedents per fer-te una cosa de personar-te i tot això, va, va estudiar. Ja hi ha des de fa molts anys. Sí, va estudiar. Aquest senyor estava a la plataforma, a l'Ajuntament no hi ha estat mai, que ho sàpigui fins ara. No, l'Ajuntament li hem fet consultes de coses, a part de l'abocador. Bé, jo t'ho dic perquè, bé, si tenim un equip jurídic... Sí, però deixa'm dir, mira, la primera cosa que li vam demanar, perquè sembla que podeu haver vist les juntes de govern, però ara ja fa temps, perquè la Diputació ens va dir que era massa complicat i no s'hi veia d'acord, pel seguiment que se n'havia de fer, no tant per la complexitat jurídica, sinó pel seguiment que se n'havia de fer, és el tancament o la liquidació de la Fundació Aplicació. Això ho vam encarregar justament a una advocada que treballa amb Metroplanes. I no sé, perquè els col·legis de la Diputació ens van dir, mira, els tràmits de liquidar una fundació estan molt clars, però la insistència que s'ha de fer a la Generalitat, a la Direcció General de les Fundacions, per entendre'ns, al Departament de Justícia. El desfer, déu-n'hi-do del que ha costat, els embolics de la comptabilitat que hi havia a l'antiga fundació. Recuperar tots els papers i totes les actes. Tot això, de veritat que la noia que ens ho ha portat, Gemma Boix, que és del despatx en Joan Planes, perquè li vam demanar en Joan Planes si coneixia algú que ens ho pogués portar, que ens ho ha portat molt bé. I molt bé i molt constant, eh? Probablement els de la Diputació també ens ho haurien fet. Però ben asseguro que la manera com ens ho han fet i em van quedar fins i tot el preu, no tenim res a dir. No discuteixo el preu. No, no, jo ho sé. El que passa que vull dir, el Departament Jurídic de la Diputació està a disposició dels ajuntaments. Sí, sí, sí. Llavors, jo trobo un absurd i, no ho sé, però precisament amb el Ferran ens hi vam passejar bastanta estona i bastants dies i amb bastants abogats d'allà i si jo he de dir alguna cosa és posar-los en un pedestal perquè la informació i tots els fets que ens van fer van ser molt positius i et garanteixo que n'hi havíem de complicats. Llavors, tots els respectes, vosaltres maneu i el que feu per mi ha d'estar ben fet. El que si jo vull dir que trobo un absurd o un... Bé, si tenim un departament a la nostra disposició, potser que ens vulguem i que l'Ajuntament gasti els diners en una altra cosa. És la meva opinió, vull dir, respecto el que feu,
però us dono la meva opinió, perquè si no, llavors no té sentit que tinguem un departament jurídic a disposició dels ajuntaments si no ho fem servir. Però jo dic que el fem servir per diverses coses. Algunes d'ells mateixos ens han dit això és tan embolicat que no el traiem a cort, però vam fer servir per aclarir, i tenia que va costar i al final em sembla que vam tirar pel camí del mig, ara recordo, per aclarir l'embolic que hi havia, un cert embolic, amb el tema de la Carme Lladós, de quan el període de temps que inicial que no s'havia liquidat la Seguretat Social i el que ens deien els de la Diputació, de veritat que era tan embolicat que els d'ara la Carme encara no cobraria. I això ho vam desencallar amb una decisió meva, directa, que és anar un dia a la Seguretat Social de Barcelona, a la Tresoreria de la Seguretat Social, i dir, jo vull pagar el que aquesta senyora, bueno, que deu l'Ajuntament d'aquesta senyora. I em van dir, doncs nosaltres no ho volem cobrar. I no ens ho pot pagar. Com que no ho puc pagar? No, no ho pot pagar perquè això ja ha prescrit. Però escolta, jo vull pagar i vostès no ho volen cobrar. No sé si has vist això, no? I es va donar una situació curiosa, no? Fins que al final vaig dir, bueno, doncs denuncio l'Ajuntament perquè no ha pagat això. No sé, bueno, vaig fer una cosa claríssima, eh? No em vulguis que us ho dic. Jo parlava amb l'advocat de la Diputació, que l'advocat de la Diputació tampoc no ho entenia. Bueno, al final, la Seguretat Social va reaccionar i, efectivament, a la Carme li van reconèixer el període que creia la sentència. Quatre anys. Els quatre anys aquells, doncs els hi van acceptar, sí, però això no l'acceptaven, Enric. I la Diputació no sabia per on resolen. I jo vaig dir, escolta, vaig un dia a Barcelona i vaig a denunciar l'Ajuntament perquè vull pagar i no m'ho volen cobrar, no? Bueno, però t'ho dic perquè és veritat, tot això que dius dels advocats de la Diputació i que els consultem i que la Montse la primera cosa que fa és escriure-los un correu o anar-los a veure o trucar-los i parlar-ne, no? Però que no tot ho resolen. Llavors jo de vegades, per segons quins temes, m'estimo més fer un correu a Joan Planes que me'l contesta de seguida. Escolta... I no ho acabo. La informació... Cuidado, Carles. Mira, jo penso que no està pas per de més de demanar informació o de què diuen els de la Diputació, però ho porto jo a Planes, que sap. Jo us ho respecto tot, us ho repeteixo. Però precisament el cas concret que ara estàs parlant, com tu saps que hi vaig intervindre, l'advocada que ens ho va portar, estic segur que si era la mateixa, hi ha una sentència, que vam signar les dues parts i estava claríssim. Enric, estava claríssim que se li havien de reconèixer 4 anys. 4 anys, sí. La Seguretat Social deia, perquè una cosa és la sentència, una cosa és la Seguretat Social. La Seguretat Social deia que a ells no els constava que aquesta senyora hagués treballat aquests 4 anys. I aleshores, tot i que l'Ajuntament tenia els documents, els papers, i sobretot la sentència, i la sentència, la conciliació que s'ha d'acceptar, quan vam dir, escolta, què ha de fer aquesta senyora perquè pagui, l'advocada de la Diputació ens va dir una cosa que jo vaig quedar així com xocat, diu, no, digueu-li a aquesta senyora que presenti una denúncia contra l'Ajuntament perquè no li pagueu. I llavors amb la denúncia, segurament que reaccionarà la Seguretat Social. Dic, vostè, jo ara he d'anar, i recordo que m'he agafat la Carme, i llavors dir-li, Carme, hauràs de fer una denúncia contra l'Ajuntament. Home, però jo no vull denunciar-te, bueno, no vull denunciar-te, però ja ho sé. No, però perquè m'hagués cobrat la jubilació, eh? És a dir, perquè la Seguretat Social li reconegués. Bé, i al final, i em vaig dir, això no pot ser, quan vaig anar a la Tresoreria de la Seguretat Social allà pel carrer Sant Joan, saps què? I m'he anat alguna vegada i em va plantar amb un advocat, com en diuen això, un inspector d'aquests de treball, i vaig dir, vinc a fer una denúncia. Què vol dir? I miri, l'Ajuntament no ha pagat, l'empresa, l'Ajuntament no va pagar la part de la Seguretat Social d'aquesta senyora que té això reconegut. I ara volem pagar i ens diuen que no podem pagar-hi. Com que no podem pagar-hi? No, vostès mateixos ens han dit, per escrit,
que això ha prescrit i per tant ara no el podem ingressar. Jo, és una cosa absurda, que tu em vulgui pagar i l'altre no em vulgui cobrar. Bueno, i al final ell va dir, doncs bueno, faci una denúncia vostè mateix. I clar, faci una denúncia i jo contra mi mateix, contra l'empresa. No, tu no, la Carme hauria de dir. És que això, si te n'en recordes, Anna, si te'n recordes, això és el que van dir en el moment que hi va haver el judici, que en el moment que us toqués cobrar havíeu de fer una denúncia contra l'Ajuntament perquè us acceptessin això. Això estava dit allà en el mateix dia que vam tindre el judici, que no hi va ser, perquè sí, sí. Ens van obligar a haver-hi un acord, i això mateix és el que seria la Carme, el que sap Plana, el que sé jo i els que estàvem allà. Doncs, bé, jo t'ho dic perquè jo sí que me'n recordo. El mateix abogat, el coneixem tots, l'abogat vostre i l'abogada de la Diputació. Però això era de domini de tots els que van voler escoltar. I la Carme, igual que l'Anna no és el cas, suposo, perquè com que ja tindràs cotitzats els anys, no, tampoc et servirà per home. Bé, no, assumiu. Però això estava dit de que havia de fer això per poder cobrar aquests 4 anys. O sigui, llavors, no, ja t'ho explico perquè sí que hi era, vull dir, llavors, o sigui, en aquest cas, llavors jo no puc entrar ara en el tema aquest, però sí que et garanteixo que si vosaltres heu tingut una mala experiència o una experiència que no és del vostre grat, és un tema. Jo puc parlar, doncs, bé, ara t'he parlat del Ferran, perquè hi vam anar ell i jo diverses vegades, i jo precisament moltes més, perquè, vull dir, la falta d'informació a vegades és escassa, que dius, i sí, t'has d'espavilar. No, però a veure, i un 10. La Montse, i hem parlat diverses vegades, i hem parlat també molt cas de diversos temes, i una cosa t'aconseguen i fem un cas. Ara, en el cas de l'educador de Sant Mateu, també, com ha dit la Concepció, ens va semblar que els plans que tenien tots els elements, doncs, bueno, al final, ara només ens prepararà de personar-nos a... És la meva opinió, vull dir, que a mi em sembla que per això tenim aquesta gent, vull dir, que estan a disposició dels ajuntaments i el que hem de vigilar que els diners de l'Ajuntament no es gastin en temes quan ja tenim el Departament Jurídic. És la meva opinió. El que fes també està en el cas amb l'altre. Sí, sí, llavors és que estem. Perquè camions ho pugen molts. Ara un poc seria, jo com que ho digui davant, perquè en pugen molts. Tema de la... S'ha de... o s'ha obert la feina? No, el tema de la construcció no és per tirar coets, no és per tirar coets, però sembla que té una tendència a l'alça. Pensa que, bé, jo tinc algun contacte amb gent que hi està traficant, i bé, hi ha hagut una temporada que no es trobaven dúmpers. O sigui, només això, hi ha quasi bé, i si us hi fixeu, ara hi comença a haver dúmpers amb matrícules noves, que són uns camions que valen molts diners, i la gent sembla que es torna a engrescar, vull dir, és positiu, ojalà. I llavors, esclar, si hi ha construcció, hi ha d'haver... Molt bé. Millor per tots, eh? Molt bé. Alguna cosa que vulgueu dir al públic? No? El Concepció ja ho ha dit. Bueno, us sembla que fiquem la sessió, doncs. Fiquem-ho, gràcies, fins al mes que ve. Cristina!